Vola de nou. Descobreix l'essència del Pirineu i les Terres de Lleida. Viu experiències úniques amb una nova mirada. Gaudeix dels secrets de la terra i del món rural. Practica el turisme actiu en un entorn privilegiat. Ara és el moment. Lleida, vola de nou. Patronat de Turisme, Diputació de Lleida.